Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui veurem el tràiler molt interessant que està basat en internet del terror que es diu Backrooms. Ja la coneixen, no? Que la traducció vol dir habitació enrere. Primer va sortir antigament en el 4chan, en internet. Després en TubTub, que va sortir en Canepixel, que ha fet una mica de pel·lícula. Un curtet però molt brutal. L'audiència ha rebentat tot. I ara, la tercera... La pel·lícula s'acosta molt fort. Si vol veure original, a baix en la descripció estarà posat. Ja he millorat el subtítol català. I ara, gaudeix aquest tràiler. I found something. In the store. Okay. What did you find? The place. I found a place. Molt planter. हम जमीन के रहने वालों की तरफ से Hello? Una persona. आपको खुश आमदीद कहते हैं। Anyone there? Compte. Look, I know how this sounds, but you gotta understand, it's massive in there. I'm not saying I don't believe you. Okay, I'm gonna come back here with proof. All right, you feel me? Yeah. Follow my lead. Clark, what is this? That's what I'm trying to figure out. I've been there every night since I found the place, and I still barely scratched the surface. All right, just take it slow. Oh my God. Pull me up, pull me up, pull me up! What do you see? All these rooms. This place builds them. It's like a maze. It just goes on and on. Sometimes I'm scared I'll get lost. Clark, can you hear me? I don't understand. What is this? It's beautiful. Am I right? Hello? Mal. Estic flipat. No sé què puc dir-te, però la pel·lícula és... Uau, sensacional. Terrorífic, de por i tot això. I bé, esperem que vosaltres aneu a veure la pel·lícula del terror de Backrooms i espero que us agradi molt. Esperem que estreni al cinema aquí a Catalunya. En fi, no tinc més explicació. Subscriu-me i m'agrada que compartís aquest vídeo i gràcies per veure i si interessa molt ens veurem al cinema si t'agrada veure el Backrooms del terror que ha fet brutal. Adeu!